Ei, Ivan. Se m'han enganxat els llençols. Perdona, Però què coi et passa? Ahir em vaig fotre fins al cul de birra i estic una mica amb ressaca, però estic bé, No, si parlo d'això, per què t'ho poses? Vés en compte amb el que dius d'aquesta caçadora, Que me l'estimo com si l'hagués parida, no sé si m'explico. Doncs trobo que és una cotrada i fot una mica de pudor, no? No els porta mai a la tintoreria? Si aquesta caçadora parlés, es podria escriure un llibre. Què dic un llibre? Una enciclopèdia. Amb ella he viscut els millors moments de la meva vida. I ahir ho vaig veure clar. Sí. Vaig anar amb el col·lega, saps, el Quico? No sé si... No, no va. Allà al bar Villars, on anàvem abans. Ho vaig veure clar. Aquesta caçadora, aquesta, sóc jo. Sí, és la meva essència, sí. I la tenia allà, penjada, en un armari. I això s'ha acabat. S'ha acabat, Ivan. Almenys amb ella encara la tinc. I no la penso deixar penjada. Molt bé, veni. Signa aquí. Són uns papers que la Riera ha de presentar al registre de la propietat. Sí, aquí. Tot aquest temps, no sé, he estat... M'ha estat atabalat, no sé, tot això d'assimilar de la pasta, saps què vull dir? I, no sé, el curro, l'agència, el cotxe nou, les ties, les festes, i tot això, però això s'ha acabat. Sí, perquè m'estava convertint en un imbècil. En un imbècil, Ivan. Dani, no sé de què em parles. I concentra't en el que fas, que encara et deixaràs una pàgina per signar i tindrem... Mira, Ivan, el que t'estic dient és que ara tinc coses que valen molta pasta. Sí, i ja està bé, No malinterpretis. Però he d'esforçar-me per intentar recuperar tot el que he perdut en el camí. Tot. Totes les persones que m'han deixat de banda per com m'he tornat. I ho penso fer. M'entens el que vull dir? Em sembla que sí que t'entenc. Tia, aquesta nit al bolo podries parlar amb el Sebas. El seu germà és d'un col·lectiu d'artistes d'aquests que munten expos i no sé, molaria, no? No sé, jo no he parlat mai amb ell. És tan seriós, com fa com tall. Jo te'l presento, tia. És que té aquell careto, però és bona penya. Sí. Igualment, tu espera que ens haguem fotut un parell de birres, Com vulguis. Ros. Passeu, Dani. Espera't un moment. Què? Me torneu a ser amiguetes? Mira, no siguis capullo. Hem vingut a parlar de la teva germana. Sou imbècils o què? Que me la bufa tothom de Can Sarró, ho enteneu? I vosaltres les primeres. Pues nosaltres també passem de tu. Però l'Eli no és tothom. Aquesta germana. Fa uns dies que va pirar i no sabem res d'ella. No agafa el telèfon i ningú sap on para. Per què no la truques tu? No vull parlar amb ella. A més, tampoc és tan estrany que l'Eli li agafi un rampell d'aquests, ja li passarà. Hòstia, Ros, que abans de marxar estava superrara i no és gens normal això que està fent. Tu vas parlar amb ella la setmana passada, no? Què coi li vas dir? I a vosaltres què us importa? A més, des de quan us importa una merda el que jo digui? Ros, què li vas dir? Alguna cosa que la va deixar molt fotuda i la pobra no sap on fotre's. Ja flipo. Aquí l'únic pringat sóc jo que sense haver fet res vaig haver de pirar de Can Sarró. I per vosaltres encara sóc el dolent de la pel·lícula, de puta mare! Espera't un moment, que no hem vingut aquí a discutir. Que m'és igual el que heu vingut a fer, deixeu-me en pau, hòstia! Ros. Tia, anem, no hi ha res a fer. Eli, Què hi fots aquí? i tu? Necessitava pensar. A casa dels papes? Des de quan es pot pensar a casa dels papes? Mira, Ros, deixa'm estar. I una merda et deixo estar. Què t'està passant? Per què has marxat de Can Sarró? I a tu què si me n'he anat? Ni vius ni t'interessa el que fem allà. Jo no volia marxar d'allà, em vau fotre fora vosaltres amb la vostra paranoia que sóc el que no sóc. I tu la primera. Tu vas guanyar pel Ros. Però mira, no tinc ganes de remenar-ho més. Jo tampoc. Mira, si has vingut a veure els papes o a demanar pasta o el que sigui, puja. La mama ha fet aquella carn que tant t'agrada. Que no els he vingut a veure ells, idiota. Vull saber què et passa. Ara sí, no? Quan vinga tu feta una merda i t'ho demano, llavors no. Què, t'he de donar les gràcies o què? Vols parar? Aquí el que està més donat pel cul sóc jo, o sigui que no m'escalfis i explica'm què et passa. Què? Què t'han fet a Can Sarró? No, no m'han fet res. M'ho he fet jo soleta. El què? Tia. No m'espantis, què et passa? No sé, Ros, estic molt perduda, l'estic cagant. L'estic cagant molt. Jo no sé què crec, què penso, ni què sento, ni res. Tot és una merda. El què és una merda? El que fem, el que estic fent. L'ocupació, la lluita, la resistència, no serveixo, per això l'he cagat. Tota la gent que confia en mi l'ha cagat, perquè es pensen que sóc una altra cosa, però sóc un frau i tot és una puta mentida. Para el carro. Eli, que tu no ets cap frau. Tu ets la tia amb més collons i amb les idees més clares que conec. Eli, si no fos per tu, cap de les cases ocupes per on hem passat hauria resistit.
Ni hauríem fet la meitat de feina que hem fet. No, ara és diferent, Ros, no puc. He cagat massa. Eli, va. Tu ets una tia íntegra, forta, amb uns ideals de ferro. Si ens has demostrat a tots 1000 vegades que no et deixes doblegar. Si ara tens un moment de debilitat, no passa res, normal. Tots en tenim. Mira, mami, jo en tinc cada 2 per 3. I què? Doncs n'aprens i t'aixeques i continues i ja està. Crec que te n'has adonat que l'has cagat? Doncs ja està. Només els fatxes monolítics es pensen que no la caguen mai. No pots abandonar, això sí que no. Que en Sarró et necessiten. Si torno a Can Sarró, vindràs amb mi? Per què? Ros, és que si et tinc al costat és més fàcil. De debò, si vens amb mi sé que no la tornaré a cagar i jo vull tornar. No vull estar a casa dels papes ni enlloc. Vull estar allà fins que ens fotin al carrer. Però només podré si vens amb mi. Que he passat la reunió l'altra setmana. Així tindrem més temps de fer números i preparar l'oferta. Millor, no? No ho sé. No ho saps o no t'interessa? Però m'interessa. Vaja. Ara de sobte no t'interessa fer diners. Estic molt content amb el canvi de reunió. Farem una pasta impressionant i serà collonut. Va, demana'm una altra birra. Escolta, anem a una altra banda? Et convido a sopar un mexicà i ens emborratxem amb tequila. A mi també em ve de gust. Què? Et fa o no et fa el mexicà? Fan unes enxilades boníssimes, amb carn a dojo i piquen, que és una passada. No pots morir sense tastar-les, creu-me. Ei, Eli, no sabia que havies tornat. Benvinguda. Gràcies. La Kai i la Sandra ja ho saben, perquè estaven que no cagaven si estaves bé o què. Doncs si les veus al concert els hi dius. Ah, els trucaré, tu no vens? No, passo. Llegiré una estona que amb la casa buida s'està molt bé. Molt bé, doncs ho vaig tirant, eh? Fins ara. Vagi bé. Adéu. Hola. Vés-te'n. Eli, sisplau, vinc de bon rotllo. Que fotis el camp, Ivan. Però per què no podem parlar? No, no podem. Sé que em penediré de dir això, però... És que ho he passat fatal aquests dies que has marxat. Em pensava que no et tornaria a veure. No m'estàs dient això. Sisplau, no em fotis fora. I què vols que faci, que et convidi una cervesa? Per què no deixem de fer l'imbècil? I acceptem el que ens passa. Collons, tampoc no és tan horrorós. És per vomitar. Jo ho tinc claríssim. Jo t'agrado. Oi? I tu? També t'agrada boig. No flipis. Però t'has tornat boja o què? T'he dit que te n'anessis. No és això el que vols. Que te'n vagis! Ei, imbècil, què fots? O fas el que et diu ma germana o et trenco la cara, No em toquis, imbècil! Tu torna a posar els peus aquí. Et trenco les cames, entesos? Fot el camp, collons! Què t'ha fet? Estàs bé? Què volia? Per què ha vingut? No ho sé. Ja està. Veuràs que no tornarà a posar els peus aquí. Sort que has vingut, Ros, sort que has vingut. Tranquil·la, va, que jo no marxaré més. Va, que ja estem junts. Va.